nosaltres sempre hem pensat que les polítiques no han de ser només per atacar un problema, sinó per a previndre. En el cas concret de l'educació, consideren que la salut és un pilar bàsic de la formació dels individus. Per tant, apostem per polítiques de prevenció dins de l'àmbit escolar, a través de programes de prevenció, i sobretot també en el que és el dia a dia, la incorporació del que seria personal sanitari, que d'alguna forma recolza dur endavant els programes de prevenció a través d'ajudes que el mateix municipi instauraria, especialment per aquest personal que hem estat parlant, que està en situació desfavorida, persones en experiència, que estan en situació d'atur i altres tipus de treballadors que estan començant a través de beques, a través d'ajudes.